vaig estudiar Belles Arts perquè vaig sentir que, bueno, vaig sentir com una vocació el tema d'art, com un camí de, per una banda, que em permetia desenvolupar-me personalment mitjançant l'expressió de l'art, de la poesia. Llavors vaig agafar aquest camí i és el que visc amb passió, no? I més enllà d'això, doncs, bueno, he anat fent exposicions i mostrant allò que he anat concebint i creant. Bé, jo ja abans d'entrar a Belles Arts, vaig estudiar a Belles Arts, ja tenia una certa predisposició cap a la fotografia, no per el procediment, sinó per la capacitat d'estar contemplant en un determinat espai i no intervenir en la realitat. I a partir d'aquí he anat aprofundint a la recerca de la llum que hi ha al darrere de la fotografia. Bé, per mi és una experiència enriquidora, no? Perquè t'obres una mica, no? Més a... ja no passa tot només per a tu, sinó que has d'obrir una mica les perspectives i, bueno, és enriquidor perquè, bueno, sempre quatre ulls veuen més que dos, no? I a més, en aquest cas i en l'anterior i en altres casos, no només hem treballat sols, sinó que hi ha hagut també una col·laboració d'un equip, no? que ens ha facilitat l'acord, solucions tècniques, solucions de muntatge, vull dir que hi ha també un equip darrere nostre que col·labora, no? Jo crec que és un avantatge la possibilitat de poder treballar en grup, és a dir, evidentment tots dos tenim un bagatge personal, tant conceptual com emotiu, que treballem, és a dir, que anem alimentant, però és interessant en aquesta trajectòria que ha comentat la MAPI, el punt de trobada, és a dir, hi ha normalment a l'art dels darrers 5 minuts, com deia el Carles Guerra, el catàleg de l'anterior projecte conjunt, l'Agua i la Tierra Originales, doncs hi ha massa predisposició cap a la identitat de l'artista. En el nostre cas, aquesta identitat es dilueix a la recerca d'allò que és essencial i que tots dos compartim. Bueno, parlaré, per exemple, en aquest cas, no? I bueno, en cas anterior ha sigut semblant, no? D'una manera hi ha un procés previ més dilatat de, diguem-ne, d'ideació, de preparació, de concepció, no? D'aquest projecte. I un cop està tot, com diguéssim, molt encausat, no? És quan decidim impulsar-ho a la pràctica. Llavors, normalment, com que a més treballar amb la fotografia, no? Necessitem concentrar-ho tot en pocs dies per poder solucionar, no? Perquè també per un tema de que s'ha de llogar un espai, s'ha de llogar un material, focus, hi ha un equip de persones allà col·laborant, no? Llavors això s'ha de fer concentrat, eh? I ha d'estar tot molt, molt preparat perquè en uns quants dies, no? Això es pugui solucionar. Llavors el que fem és generar una gran quantitat d'imatge, no? Tenim, diguem-ne, una direcció, unes idees i bueno, un punt al que volem arribar, però també hi ha, dintre d'aquest procés de posar-ho a la pràctica, hi ha un marge per a la improvisació, no? Llavors aquí generem molt de material i després hi ha una part de postproducció, de selecció d'imatge, de revisar tot el material, de triar i, bueno, i finalment fer una selecció per editar, per catàleg, per mostrar, no? Tot això és també un procés llarg i laboriós. Per mi el cos és un lloc d'experiència i de vivència, no? Llavors, des que vaig començar fins ara hi ha hagut un procés i una evolució, no? Que m'ha portat a un descobriment. Llavors, la nuesa en aquest cas
és fruit d'això, d'un descobrir, d'un treure vels, no? Per arribar al cos nu, a l'essència, a la virginitat d'alguna forma. Doncs jo vaig començar a fer servir la fotografia perquè em permetia captar un moment, un estat, una acció, no? D'abertura i de comunicació amb la llum. Però en un moment donat, doncs, vaig passar a ser jo la que estava al davant de la càmera i llavors el meu propi cos, com et deia abans, es va transformar d'alguna forma en càmera, no? Jo mateixa, vull dir, quan en aquestes accions, en aquestes experiències fotogràfiques, no? D'alguna manera, em sento com receptora de llum, no? Com, o sigui, que en el propi cos també és una càmera que pot captar la llum i revelar-la en l'interior. Jo vaig apropar-me a la fotografia una mica, com comentava al principi, per la capacitat de generar un estat, és a dir, perquè trobava que era una manera de generar un estat de receptivitat, un estat d'atenció, i era com que apretar el botó era com generar una ampliació d'un determinat to, una vibració, una emoció, etc. A veure, jo crec que no és un punt que busquem, no? I no hi ha aquesta mirada intencionada, no? D'erotisme i de sexualitat. De fet, les poses, tot i que hi ha nuesa i es mostra el cos, no? Doncs les poses estan orientades cap a una transcendència, no? Més que no pas cap a la seducció, no? És més un ésser que està d'alguna manera a disposició de mostrar, d'explicar, no? De contar una experiència. I en tot cas que s'orienta cap a la llum, cap a la puresa. Llavors, les mirades dels espectadors són múltiples i diverses, no? I això no es pot controlar, evidentment, però d'entrada no hi ha aquesta intenció, no? No, hi ha una altra orientació, no? Més cap a, pues, cap a la llum, cap a la transcendència. De fet, per mi està estretament vinculat el procés vital amb el procés creatiu. Hi ha una evolució interior, no? I un desenvolupament que es va mostrant mitjançant el procés creatiu, no? És paral·lel, va tot lligat, no? I de fet una cosa que vull dir que he viscut, no? És una mena de mort constant, no? Vull dir, cal morir interiorment per poder renaixer. I això és vital, no? Anar purificant, anar deixant coses enrere i anar a l'essència, a l'essencial. Hi ha una cita de la MAPI que fa referència precisament al fet femení de com receptacle de llum, és a dir, la càmera en aquest cas és un procés fotogràfic, la càmera és un receptacle que genera, agafa la llum i la regenera, la converteix en una nova imatge, en una nova vida. I en realitat el poder establir relació amb aquest procés fa una mica de mirall amb la nostra realitat, amb la nostra vida, amb la nostra autocreació i l'autoconeixement constant, no? una evolució constant. Jo crec que en el nostre treball, tant en el treball conjunt com els treballs personals de cadascú, hi ha sempre una recerca al darrere d'allò misteriós, no? D'allò que encara no hem arribat a conèixer. És a dir, i aquí és aquest punt en el qual sempre hi ha una poètica,
És a dir, jo crec que no té sentit treballar a la recerca d'allò ja conegut, sinó que volem sempre anar una mica més enllà cap a allò que encara no coneixem. Jo crec que més que no el coneixem, que no el coneguem, d'alguna manera ens posem a disposició d'allò, no? És com si obrim les càmeres, no? La càmera fotogràfica, la càmera del cor, no? Obrim la càmera, no? Obrim la percepció, ens posem allò a disposició, no? Llavors deixem que aquesta inspiració, aquest misteri, allò desconegut, d'alguna manera es traspassi, no? Aquest flux del que parlaves ens travessi, no? I d'alguna manera deixem fer, o sigui, som com un canal, no?, per a aquest misteri, no? Bé, la nostra proposta, la semença de la imatge, el que fa és una recerca en profunditat cap al naixement de la imatge, la gènesis de la imatge, la pregunta com la imatge pren forma, pren cos. El plantejament és bastant senzill, és una fugida cap a dins de la imatge, i el que vam fer és constituir un espai a modo de càmera fosca, és a dir, una càmera gegant, és com poder entrar en una càmera i veure què passa, com es genera la imatge dintre d'aquesta càmera. El que vam fer és, en aquest espai fosc, il·luminar un o dos cos amb un punt de llum, una llum molt puntual, que després una lent a una certa distància podia, de fet, recollia la llum que aquests cos reflectien, i o bé la recollia o bé la projectava sobre elements diversos que nosaltres posàvem a l'altre costat de la lent. Que el títol aquest, La semença de la imatge, doncs fa referència precisament a això, no? A la germinació de la imatge, no? A com ens va interessar molt el mantenir aquesta paraula semença i no pas llavor, pel que té de fertilització, no? La semença que prové de semen, no? És com l'energia fèrtil, la llum que travessa la lent i fa que neixi una imatge, no? I tot això dintre d'un espai fosc, no? Que podria ser la terra, però que és el que afavoreix que la semença s'obri, no? I pugui rebre la llum. Nosaltres ho vam fer dintre d'una càmera fosca, no? Que va ser la matriu de cultiu d'aquestes imatges. Jo crec que la intuïció simplement és una força, en realitat, no? És bastant potent, no? És no diré una veu, no? Però sí una pulsió que et diu el que has de fer. I llavors, si la segueixes, habitualment, i estàs una mica perceptiva, no? Doncs, vull dir, t'encamina cap a allò, no? Vull dir, i si no, doncs t'equivoques. I, bueno, això serveix per l'art com serveix per la vida i per a tot. Jo matisaria una mica els termes, en el sentit de que sembla que estem en una societat que encara té una certa predisposició cap a l'anàlisi, és a dir, cap a una visió fragmentada de la realitat, és a dir, un anàlisi pormenoritzat de les coses, anem pas a pas, i això s'ha transmès bastant a un tipus d'art que a vegades ha rebut el nom de conceptual, o, bueno, un tipus d'apropament al coneixement. Per altra banda, hi ha un coneixement que arriba des de la globalitat, és a dir, des d'una certa intensitat, des de la intensitat que et dona conèixer les coses amb tot el cos, no tan sols amb un anàlisi d'aquesta cosa i després anem sumant parts, sinó intentar entendre
quina és la globalitat d'una realitat, d'un context, d'una situació. En el cas de l'art, jo crec que això ha d'estar sempre, és a dir, aquest coneixement directe, sense la mediació, diguem, la interpretació del cervell, és a dir, aquest anàlisi moltes vegades el que fa és prejudicis d'una determinada situació. Jugar amb la intuïció el que et permet és posar-t'hi cos a cos amb la realitat i amb la totalitat del cos, és a dir, una immersió en la totalitat.